Per altra banda, la Unió Esportiva Olot també ha acordat el traspàs del lateral Musa al Nàstic de Tarragona. Musa ha jugat 31 partits i ha convertit dues dianes al club garrotxí. Després de negociacions amb diversos equips, entre ells el Girona, el club olotí ha acceptat l'oferta dels tarragonins. D'aquesta manera, Musa debutarà a la propera temporada a Segona A.